Bona nit. A Terrassa, un miler d'infants rep aliments de Creu Roja cada mes. L'entitat facilita també material escolar o beques menjador, una conseqüència directa de l'impacte de la crisi en els més petits. Fem ara un repàs al sumari i comencem. Les vendes han caigut a Catalunya un 11,5% al desembre, més d'un punt per sobre de la mitjana espanyola. Des de l'Escodi es veu com una conseqüència de la disminució del poder adquisitiu de les famílies. Els donants que s'han apropat al Banc de Sang de Terrassa s'han emportat un entrepà amb recepta d'Artur Martínez. Es tracta del hot dog vallesà, elaborat exclusivament amb productes de la comarca. Arriba a Catalunya l'última pel·lícula d'Antoni Verdaguer, Jordi Dauder, La revolució pendent. El film està nominat a millor documental i millor banda sonora de Lluís Llach als Premis Gaudí. I és que molt sovint la crisi econòmica acaba castigant els més febles. La Creu Roja ha posat avui sobre la taula dades molt preocupants. A Terrassa, un miler d'infants té dificultats per accedir a una alimentació adequada. Un miler de nens i nenes de Terrassa reben aliments de Creu Roja cada mes. A principis de curs es van lliurar motxilles amb material escolar a 221 infants i material esportiu a 140. A més, durant el 2012 s'han lliurat 375 kits de bolquers i s'ha becat el menjador escolar a 10 criatures per garantir un àpat al dia. Són dades de la ciutat. A nivell de tot Catalunya, Creu Roja afirma que 7 de cada 10 famílies no poden garantir l'alimentació saludable dels seus fills a casa. És a dir, que no els poden oferir productes frescos amb la freqüència que seria desitjable. Ho diu l'informe L'impacte de la crisi en la infància i l'entorn escolar que ha presentat l'entitat. Per elaborar aquest estudi, l'Observatori de Vulnerabilitat ha fet més de 700 enquestes telefòniques a persones en situació d'exclusió que van rebre ajudes. Altres dades preocupants són que un 38% de les famílies no poden pagar el menjador escolar, un 13% més respecte al juliol de 2011, i que prop del 60% no poden comprar tots els llibres de text i material escolar necessari. Un 43% no poden fer activitats extraescolars. També cal destacar que gairebé un 33% té dificultats per comprar medicaments i que més del 70% tampoc no pot fer front a tractaments bucodentals i d'òptica. Més enllà de la seva importància amb l'alimentació, que és molt, més enllà, està tenint un impacte amb la seva dignitat, amb la seva educació. Creu Roja ha establert l'atenció a la infància com una de les seves màximes prioritats. Ampliarà el programa d'alimentació infantil, oferint també esmorzars i berenars, i s'implantaran a tot el territori grups de voluntaris per fer reforç escolar, esplais i casals. Una crisi que també afecta el comerç. A Catalunya les vendes van caure més d'un 11% al mes de desembre. I és que el sector ha patit directament l'increment de l'IVA o l'augment de la taxa d'atur. L'augment de l'IVA, l'increment de la taxa d'atur i la supressió de la paga de Nadal al sector públic han provocat una caiguda de les vendes al desembre, que a Catalunya ha estat de l'11,5%, més d'un punt per sobre de la mitjana espanyola. Ho ha donat a conèixer l'Institut Nacional d'Estadística, que ha destacat que és el cinquè any en negatiu de les vendes minoristes. Des de l'Escola Superior de Comerç i Distribució, l'Escodi, es veu com una conseqüència lògica d'aquesta disminució del poder adquisitiu de les famílies, primer de les classes més baixes, però ara també de les benestants. Senzillament, doncs, jo penso que la gent ha reaccionat a contenció perquè podia gastar menys i també per prudència. Jo penso que estem, després de ja 5 anys, doncs, de crisi, estem modificant radicalment els comportaments de compra. Aquest nou comportament està arrelant i per aquest motiu el comerç ha d'obrir-se a altres maneres de consumir. Per això ha de buscar noves estratègies basades en l'anàlisi dels canvis socials, la recerca de nous segments de negoci i l'ús indispensable d'internet. Penso que els comerciants necessiten fer estratègia. Penso que estem davant d'una reconversió del sector del comerç, però que és important focalitzar-se cap al consumidor que senzillament està espantat i que gasta menys per prudència i proporcionar-li d'alguna manera una experiència de compra agradable, un consum útil que connecti amb els seus valors. Beltran destaca la importància de saber llegir les noves tendències per a construir noves estratègies. De fet, l'Escodi ha començat a impartir un curs d'especialització sobre la creació de conceptes comercials.
I l'ESCAC ampliarà les seves instal·lacions a Terrassa. L'Escola de Cinema sumarà dos nous espais al carrer Colom. D'aquesta forma, el centre espera donar resposta a la demanda i complir amb el Palau Bolonya. L'ESCAC, l'Escola de Cinema de Catalunya, amplia les seves instal·lacions a Terrassa amb el trasllat de part de les activitats que ara s'estan fent a Barcelona. L'únic edifici de l'ESCAC a la Farinera, al carrer Colom, s'ha fet petit per donar resposta a la demanda d'aprenentatge i a les exigències del Pla Bolonya, que obliga a crear nous estudis, en aquest cas un màster oficial. Així, de cara al gener de 2014, l'ESCAC a Terrassa tindrà tres espais pràcticament junts. A l'actual se li afegirà un de nou situat també a la Farinera i un tercer en un local enganxat a la mateixa escola al carrer Colom i que fins fa uns anys era utilitzat per l'empresa CEMIT. El nou màster oficial de cinematografia amb títol de la Universitat de Barcelona serà líder a nivell europeu i poder-lo portar a terme fa necessari ampliar els espais de l'ESCAC. Necesitamos más espacio. Son 8 especialidades, de las cuales plazas hay 6 por especialidad. Entonces, tenemos que tener más espacio. Entonces, volvemos aquí, rejuntamos todo lo que teníamos en Barcelona y lo traemos otra vez para aquí. Y el tiempo será 2 años en los que realizará, bueno, aparte de los talleres y clases que tendrán, cada alumno realizará un cortometraje con bastante dinero y una película coral. O sea, se integra ya la formación integral de cine, y para acabar cada director pues, y fotógrafo acabarán con una peli y un corto. A més, l'ESCAC ampliarà la formació de base en temes relacionats amb la construcció, pensant en el mercat de treball no universitari. Es volen crear estudis de fusteria, de construcció de decorats o bé d'efectes digitals. Aquest últim es portarà a terme a l'edifici únic de Barcelona, mentre que els estudis reglats es continuaran fent a Terrassa. I marxem ara fins a l'Ajuntament de Terrassa. Aquesta hora celebra el ple ordinari d'aquest mes de gener. Es tracta de la primera sessió consistorial de l'any 2013. Aquestes són imatges en directe des del Saló de Plens de l'Ajuntament. A la sessió està previst debatre un total de 8 propostes de resolució, 3 presentades per Convergència i Unió, 2 pel Partit Popular. El PSC en presenta una en solitari i una altra amb Iniciativa per Catalunya Verds. A més, totes les formacions faran una proposta conjunta per sumar-se al document de la coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya sobre els valors socials del fet casteller. Si volen seguir en directe la sessió, ho poden fer a través del 95.2 Ràdio. A més, demà tindran més informació detallada a Canal Terrassa Vallès. En tot cas, si em permet, decidirem el sentit. I el Banc de Sang ha acollit avui una jornada força especial. Els donants han pogut tastar el hot dog ballesà, un entrepà creat pel xef Artur Martínez per animar tothom a visitar el centre i fer la seva donació de sang. Els donants que s'han apropat aquest dijous al Banc de Sang i Teixits s'han emportat un obsequi força especial per recuperar forces. Es tracta d'un entrepà ideat pel xef del restaurant Capritx, Artur Martínez. Recuperant la tradició terrassenca pel Frankfurt, Martínez ha confeccionat l'anomenat hot dog ballesà, elaborat exclusivament amb productes de la comarca. Hi han col·laborat el forn Turull, que hi ha posat el pa, i la carnisseria Casanovas, que hi ha portat la botifarra terregada. El pa és un pa tendre que ha fet el Manel Turull, amb una textura molt interessant, i aleshores, com a condiment d'aquest hot dog, hem fet una maionesa amb tòfona negra i amb ceps, doncs una mica reivindicant aquest la temporada en què estem i, a més, doncs, aquest parc natural que tenim, aquestes connotacions de bosc. I hem fet un ketchup també artesanal, fet amb tomàquet, amb pimenton de la Vera i després amb vinagre i oli d'ullastrell. Això ha acabat amb una miqueta de ceba fregida. No? El hot dog ballesà ha despertat interès. S'han fet 85 reserves i els responsables del Banc de Sang calculen que es podrien haver sobrepassat el centenar de donacions, quan en un dia normal, amb prou feines, se supera la trentena. Jo soc donant habitual i ara feia uns mesos que no venia i com que vaig rebre l'email vaig dir, bueno, doncs ho provarem. Donant habitual i ara fa uns dies que m'havien trucat a veure si d'això i després vaig anar al correu i vaig dir, mira, va, ja hem trobat el dia, així almenys. Un dels que ha donat sang ha estat Quim Malgosa, segon entrenador de l'Atleti. És un costum que també intenta traslladar als jugadors. Cada any venim amb tot l'equip, i després la gent que realment li agafa la vena de donar, doncs hi ha gent que va repetint i els altres, doncs, almenys una acció anual. La campanya s'ha fet durant tot el dia al Banc de Sang i Teixits de Terrassa.
I la plantilla de l'Hospital Universitari Mutu de Terrassa no ha cobrat la totalitat de la nòmina. Aquest mes de gener els treballadors han rebut només el 60%. El motiu argumentat per la direcció és que no reben a temps el concert de la Generalitat. Així ho han explicat a la plantilla a través de correu electrònic. En el mateix mail diuen que el 2 de febrer pagaran el 40% restant. Segons el comitè d'empresa, el retard en el pagament forma part de l'estratègia de la por que fa servir la direcció de Mútua en la negociació del nou conveni laboral. L'empresa diu que la Generalitat els hi deu més de 60 milions d'euros. En canvi, el comitè assegura que no han tingut accés a cap document ni han vist el contracte de Mútua amb el Servei Català de la Salut. I l'arquitecte Bet Galí ha interposat una demanda contra l'Estat de Qatar i contra l'autoritat d'obres públiques Esgal. Galí assegura que han piratejat la Farola Latina, una obra dissenyada per ella i que va instal·lar a l'Avinguda de Barcelona a Terrassa, entre d'altres ubicacions, l'abril del 2005. L'empresa pública de Qatar va encarregar el projecte d'il·luminació d'una avinguda. Es va escollir la Farola Latina, però un any després les autoritats qatarianes van encarregar 900 unitats a una empresa local que fabrica a la Xina. Després de 6 anys, on s'han intentat arribar a un acord, Galí va presentar la demanda el 29 de juny. Ara el jutjat mercantil número 2 de Barcelona l'ha admès a tràmit. I Via Democràtica ha estrenat local a Terrassa, el partit ha ubicat la seva seu al barri de Roc Blanc. Aquest dimecres han fet la inauguració oficial amb una conferència de Javier Barraicoa, una xerrada sobre les històries ocultes del nacionalisme català. Aquesta és la segona seu del partit a Catalunya, una formació que l'any 2011 va presentar-se per primera vegada a unes eleccions municipals. A la nostra ciutat van aconseguir un total de 570 vots. La delegació del partit a Terrassa està presidida per David Martínez, que també va encapçalar les passades llistes electorals. Nosaltres ens vam presentar a 9 municipis. A 3 municipis vam estar a punt d'assolir regidoria i ho vam aconseguir només a Sant Just, finalment. A Terrassa, amb un temps mínim de preparació d'un mes i mig, no arriba a 2, vam aconseguir un resultat molt digne per nosaltres. I parlem d'esports perquè divendres comença el Campionat d'Espanya d'hoquei sala. Aquest any la competició es disputarà a les instal·lacions del Club de Campo de Madrid i comptarà amb l'Atlètic i Vallès com a representants terrassencs. Les instal·lacions del Club de Campo Villa de Madrid són l'escenari a partir d'aquest divendres de la fase final del Campionat d'Espanya masculí d'hoquei sala. Atlètic i Vallès són els dos representants terrassencs en aquesta competició. Tots dos estaran acompanyats en el grup A pel Pozuelo de Madrid, que s'ha guanyat la plaça en la fase sector disputada a Saragossa, i pel Tenis de Santander, primer a la fase sector càntabra. Precisament el duel entre els dos equips de Can Sales inauguraran aquesta competició demà a partir de les 11 del matí. A la tarda el Vallès s'enfrontarà amb el Pozuelo i l'Atlètic amb el Tenis per intercanviar rivals dissabte al matí. El grup B està integrat pels anfitrions del Club de Campo i el també conjunt madrileny del Complutense. Sant Tomera de Múrcia i Sardinero tenen a priori poques opcions de lluitar per les medalles. Els dos primers classificats de cada grup accediran a les semifinals, que es disputen dissabte a la tarda. Diumenge tindrà lloc la final. Pel Vallès, quart al Campionat de Catalunya, ja és tot un premi haver arribat a la fase final, mentre que l'Atlètic, vigent campió de Catalunya i d'Espanya de sala, té l'obligació d'optar al títol, i més quan d'aquí dues setmanes viatjarà a Lille per disputar la Copa d'Europa. I acabem els esports parlant de pàdel. El centre parroquial Sant Cristòbal ha acollit la fase final del torneig interclubs de les comarques de Barcelona. L'equip terrassenc del Can Berardo es va imposar en la primera catalana masculina. A més, el club de tenis Vic es va adjudicar el títol en categoria femenina. En segona catalana, les victòries van ser per al Júnior D i el Parc Garraf en categoria masculina i femenina. I el club deportiu Terrassa es va endur la victòria en tercera catalana. El proper mes d'abril, Terrassa acollirà un altre torneig dins el circuit català de pàdel. Serà el Campionat de Catalunya Mix, que tindrà lloc a les instal·lacions del Club Natació Terrassa. I el Cinema Catalunya ha projectat l'últim treball d'Antoni Verdaguer. El director terrassenc ha presentat aquest dimecres Jordi Dauder, La revolució pendent.
un documental sobre la figura de l'actor català. Aquest dimecres s'ha estrenat al Cinema Catalunya l'última pel·lícula del director Antoni Verdaguer, el documental Jordi Dauder, La revolució pendent, un repàs vital sobre el desaparegut actor. Es tracta de l'últim treball del cineasta terrassenc, que també inclou una de les últimes entrevistes amb l'actor, que fins al final va mantenir les seves conviccions polítiques i personals. Com diuen el documental, algú era el rei de les causes perdudes. O sigui, ell mateix confessa que alguna vegada m'agradaria haver guanyat alguna cosa, diguéssim, no? Però crec que no va ser així, no? El documental és el reflex de tota una generació, la generació aquesta, ell va morir amb 73 anys, ell havia nascut 15 dies abans que l'aviació italiana bombardegés Barcelona, i crec que la pel·lícula es converteix en el reflex d'aquesta generació, una generació que va patir una dictadura, un exili, una transició democràtica mal feta i que, en definitiva, acaba sent una generació una miqueta perduda o desencantada. A la cinta hi participen una trentena d'amics de l'actor, entre els que hi ha Ken Loach, Juan Diego, Calixta Vieito i Emma Vilarassau, entre molts d'altres. El film està nominat a millor documental i millor banda sonora de Lluís Llach als Premis Gaudí del Cinema Català. Una de les darreres aparicions públiques de Dauder va ser precisament en aquests premis d'ara fa 2 anys, quan va rebre el Gaudí d'Honor per la seva trajectòria. Dauder va ser un gran actor i doblador, poeta i escriptor, sempre compromès amb causes polítiques i socials. Popularment conegut pel seu protagonisme a Nissaga de Poder, també va interpretar grans clàssics del teatre i participar en importants produccions cinematogràfiques. I som ja a punt d'acabar i avui ho farem amb l'exposició que es pot veure aquests dies a l'Espai Punt d'Art. La galeria acull la mostra Expressions Contemporànies, una col·lectiva d'artistes com Helena Lloberes, Rovira Jiménez i Agustí Penedès. D'aquesta forma arribem al final de l'informatiu d'avui. Recordin que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal de Terrassa. Bona nit i que descansin.